castell. Una flor de clavell no fa remei, mai ho farà. Un mariner somia ser un vaixell i a cel obert vol un ocell. És desig, és sentiment, és evident. És existir una cançó que canta bé. No l'he vist cap vegada. Arribarem més lluny, serà més foc i el fum, o el que tu vulguis, però sempre junts. Arribarem més lluny, serà més foc i el fum, o el que tu vulguis, però sempre junts. Sol i lluna, pensa en el símbol del yin-yang i amb les dues cares d'un disc de vinil. El nostre món és terra i mar, que som tan diferents. Vale, aviam, això no té les notícies, aquest fa el doble que acabem de veure, 300 metres quadrats, sí? Llavors, aquí us explicarem les coses que us he explicat molt bé, però recordarem, aquestes càmeres, o sigui, el plató virtualitzat, significa que una part és real, aquesta d'aquí, i la resta tot és virtual perquè tot és prova, per tant, tot és virtual. Ah, sí? Quedeu contra llum. Ay, qué bien. Tu no, Javi. Ya vino a fútbol.